Encara avui, l'orientació sexual i la identitat de gènere condicionen la vida de les persones en una societat binària i heteronormativa, que sovint exclou la diversitat sexual i de gènere i vulnera els drets de les persones LGBTIQ+. Per això, el 28 de juny reivindiquem el dret de les persones a ser com vulguin ser i a poder viure la seva identitat en plenitud en totes les seves etapes de la vida, sense haver de patir desigualtats, discriminacions o violències. Reivindiquem el dret de la infància a expressar la seva identitat de gènere, el dret dels adolescents i joves a no patir assetjament a l'escola i a expressar-se lliurement en espais de lleure o esportius, el dret a caminar pel carrer sense por, rebre insults ni patir agressions per ser qui som o per anar agafats de la mà amb la parella, el dret a formar una família amb una persona del mateix sexe i que no et preguntin pel pare i la mare, el dret a no ser descartat en l'accés a un lloc de treball pel fet de ser una persona trans i el dret que l'administració et tracti amb el gènere amb el que t'identifiques. El dret d'accedir a recursos i serveis especialitzats tant si vius en una gran ciutat com en un micropoble. El dret de les persones grans a no haver de tornar a l'armari quan perden la seva autonomia personal i han de viure en una residència. Uns drets que són fruit de molts anys de lluites i que s'han de defensar dia a dia i des de tots els àmbits, seguint el fil vermell de les persones LGBTIQ+, que des del 1969 van liderar la revolta de Stonewall, partes de la repressió policial i de l'exclusió social que patien. De les dones trans, que el 1977 van posar el seu cos davant la policia durant la primera manifestació LGBTQ+, que va tenir lloc a Barcelona, en protesta per una llei franquista que criminalitzava el col·lectiu. Del moviment associatiu, que durant la dècada dels 80 i els 90 va impulsar campanyes d'educació sexual per a tota la població per aturar el VIH o de les entitats que han persistit durant anys fins a aconseguir l'aprovació de lleis d'igualtat i combatre la LGBTfòbia en tots els àmbits de la societat. Totes aquestes lluites han fet de Catalunya un país capdavanter en la lluita a favor de la justícia i els drets humans. Uns drets que des dels poders públics s'han de preservar a partir del desplegament de les lleis d'igualtat i de polítiques públiques que garanteixin l'accés de totes les persones als recursos i serveis de tot el territori, tal com fem des de la xarxa de serveis de l'atenció integral LGBTQ+, recentment coneguda per la Comissió Europea amb els Premis Capitals Europees de la Inclusió i la Diversitat. Uns drets que han d'interpel·lar el conjunt de la societat perquè s'exerceixin i es defensin de manera col·lectiva. Sigues qui ets i estima qui vulguis. Doncs Efímers és una obra que parla sobre les relacions tòxiques, sobre la homosexualitat en l'adolescència i tot el que passa en aquestes persones. I és una manera en la que volem explicar al món com es pot canviar i com es pot ajudar els altres a ser tal com som i com volen ser. Això va sorgir un dia que nosaltres volíem fer un espectacle, perquè acabàvem de començar la companyia i teníem moltes ganes de fer coses. Llavors ens vam reunir, nosaltres tres, i vam agafar les nostres cançons, que cadascú té un àlbum musical, que no és part de cap musical, i vam dir, i si ho ajuntéssim tot, li donéssim un fil argumental, creéssim un nou musical, i així ho vam fer. Realment va ser un procés molt exprés, perquè vam trigar que un parell o tres de setmanes en organitzar-ho tot, en fer tots els assajos, fer tot el guió,
i llavors això ho vam estrenar als Carlins al desembre passat. I és això, vam trigar molt, molt poquet perquè teníem tantes ganes que no podíem esperar. Doncs Nix Artem és una companyia que nosaltres creem amb un grup d'amics que fèiem teatre junts perquè volíem fer-nos un lloc en el món del teatre musical i explicar les nostres pròpies històries, ja que ara mateix el món, sobretot pel jovent, és molt complicat i és això, volíem d'alguna manera canviar les coses i explicar el que nosaltres volíem fer. I llavors vam començar aquesta companyia i vam anar fent assajos i preparant musicals i així ha sorgit. El nom de Nix Artem ve d'ajuntar dues paraules en grec. Nix, que vol dir nit, i Artem, que vol dir art. I nosaltres això ho justifiquem fent un tipus d'espectacle que són les nits d'art, que ho fem per subvencionar els nostres projectes i per... això és, ens unim un dia tots junts i expliquem els projectes que estem preparant i fem un petit concert amb petites mostres. Doncs bé, a part d'Efímers, també hem estrenat ja Pandora, que va ser el primer musical de gran format que va fer Nix Artem. I a part d'aquest... els musicoteatres, que de moment s'ha fet Isabel, també, que va guanyar el 2021. Sí. El 2021 el Premi al Microteatre. No, el 2022. 2022, el Premi al Microteatre d'allà als Carlins. I ara, el juliol, portarem a aquest Microteatre a Barcelona. Say that.
penses que ningú no està aquí.